El restaurante Vela renueva su carta. Ahora podrás disfrutar de platos como pollo teriyaki, ternera con comino o gambas con sal y pimienta, entre una gran variedad de platos, así como su especialidad en sushi y bocadillos. También con servicio a domicilio. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. Els ajuntaments de Martorell i Sant Andreu de la Barca han assistit a la constitució de la mesa per l'abordatge de violències masclistes de la Vegueria de Barcelona, un acte que s'ha celebrat a la Biblioteca Central de Terrassa. La Vegueria de Barcelona compta amb més de 5 milions d'habitants, el que suposa un 63% de la població. Tant per Martorell com per Sant Andreu assistir a aquest tipus d'actes és molt important. Bueno, es importante estar informados, estar al día y saber qué es lo que ocurre a nuestro alrededor y poder abordar así en todos los ámbitos la violencia de género. Importantísimo porque somos uno más de todos estos agentes. Sant Andreu de la Barca es un ayuntamiento muy activo contra la violencia machista y contra la violencia LGTBI-fòbica. La constitució de la taula ha comptat també amb la presència de la consellera d'Igualtat, Tània Verge, i de tots els actors implicats en l'abordatge d'aquest problema, des de Mossos d'Esquadra, serveis sanitaris, institucions públiques i també, per exemple, els serveis educatius, posant en comú polítiques de defensa de dones i infants davant la xacra de la violència masclista. Y se plantearán cuáles son los objetivos, cuáles son los circuitos, cuáles son los procedimientos y los protocolos. Vamos a ver cómo iniciamos el camino y cómo hacia dónde vamos y con qué objetivos. En la seva intervenció, el delegat del Govern de la Generalitat, Joan Borràs, ha dit que les dones i els infants s'han de sentir protegits, visquin al municipi que visquin.